Em dic Maria Carme Junyent, soc lingüista i soc lingüista perquè sempre m'han interessat les llengües. Justament perquè m'interessen les llengües, em preocupa veure com s'està reduint el patrimoni lingüístic de la humanitat. De fet, en els darrers 500 anys el nombre de llengües existents ja s'ha reduït a la meitat i de moment sembla que no aconseguim capgirar el procés. Per tant, procuro que la meva activitat, tant professional com personal, vagi adreçada al manteniment de la diversitat lingüística. Yongo la nyadu ya mai rajin ga. Yano lajo ngaringon ba mai anga geni. A veure, una mort sempre acaba perquè tots els parlants d'una comunitat deixen de parlar-la. Per tant, de fet, els mètodes per exterminar una llengua són com aconseguim que un grup de persones deixi de parlar la seva llengua. I això es fa tant des d'utilitzant la violència directa, deportant poblacions, barrejant-los, s'han arribat a crear pobles artificials per barrejar parlants de llengües diferents, segrestant els fills perquè no els hi puguin transmetre la llengua, però al final el que acaba sent més eficaç és convèncer els parlants que la seva llengua no serveix per res, els impedeix accedir a la modernitat, la mobilitat social, etc. i convèncer-los que ells prenguin la decisió d'abandonar la llengua. A veure, un darrer parlant és un concepte de la sociolingüística que explica una persona a la qual li han transmès la llengua, ell no l'ha transmès als seus fills i al final queda com a últim testimoni de la seva llengua. Pot ser un o poden ser uns quants, però és això, són el grup de persones que queden quan la comunicació en la llengua deixa de ser habitual en la comunitat o deixa de produir-se. En el cas del català, si es produeix un procés de substitució, doncs naturalment hi haurà darrers parlants. Però el català pot morir d'altres maneres, també pot morir per dialectalització i això seria una altra història. Quan es considera que una llengua és morta, per alguns és quan mor el darrer parlant. En general considerem que una llengua és morta quan es deixa d'utilitzar en la vida quotidiana, vull dir que poden quedar darrers parlants, però en realitat la llengua ja no s'usa. No es pot parlar del llatí com d'una llengua morta perquè el procés de mort d'una llengua és justament un procés de substitució, una comunitat que abandona la llengua per parlar-ne una altra. I això, en el cas del llatí, no ha passat mai. No hi ha una comunitat que hagi abandonat la llengua. Sí que ha passat, per exemple, en una de les llengües que venien del llatí, com el dàlmata, no? Però del llatí pròpiament no. El llatí viu de l'única manera que és possible viure per les llengües, que és diversificant-se. Hi ha sociolingüistes que et dirien que no n'hi ha cap perquè en la mesura que tots utilitzem diferents registres de la nostra llengua, això ja els fa constar com a plurilingües. El que passa que, com que el coneixement d'altres llengües sovint és vist com a sospitós o que un altre parli una cosa que tu no entens ho veus com a sospitós, doncs el monolingüisme es considera una mena d'estat ideal que evidentment el que fa és que tothom sigui molt més controlable i que el poder no hagi de fer tants esforços per tenir-nos a tots controlats. La por a la diversitat, com la por a l'altre, és senzillament l'intent de controlar, l'intent de mantenir el poder. Qualsevol cosa que sigui diferent que un no controla ho pot percebre com una amenaça en lloc de com una cosa que l'enriqueix i aleshores intentarà de les maneres que sigui que aquesta diferència desaparegui. Un estàndard no és sempre necessari ni positiu.
Normalment apareix la necessitat d'un estàndard en societats grans o mitjanes, on apareix la necessitat de tenir una forma comuna. Però hi ha moltes comunitats que viuen tranquil·líssimament sense estàndard i potser introduir-los quan crearia problemes. Hem de tenir clar que un estàndard és senzillament un denominador comú i que no hauria de representar a cap grup en especial de la comunitat, sinó que tothom s'hi hauria de veure reflectit. Es fan servir diferents criteris. Hi ha qui tria una varietat i fa que els altres hagin d'aprendre aquesta varietat, hi ha qui busca un denominador comú i crea una forma nova, hi ha altres casos, buscant aquesta manera de que tothom es vegi representat, tothom s'hi vegi reflectit, que consisteix a fer una mena de reconstrucció de la protolllengua, el que seria això en termes de lingüística històrica, en termes de sociolingüística, doncs a trobar el denominador comú entre totes les llengües i així trobar una forma en què tothom s'hi vegi reflectit. Som una associació bilingüe. Volem defensar la llengua castellana. A veure, el que no té sentit és que en la mesura que els parlants parlen varietats intel·ligibles i hi ha una certa connexió entre ells, crear estàndards diferents, perquè vull dir, això sí que va directament contra l'economia i, si vols, contra el sentit comú. En el cas del balear, vaja, jo crec que si el que volen és carregar-se la llengua, no val la pena ni parlar-ne, és aquest el seu objectiu, nosaltres hem de mirar que no ho aconsegueixin, ja està. Ara, suposant que vagin de bona fe, que realment creguin que volen una varietat que els representi i tot això, a mi em sembla que el que mostren és una candidesa notable i una ignorància també notable. Candidesa perquè pels textos que he vist que han fet creuen que l'escriptura pot representar la manera com es parla. I això no passa mai. L'escriptura senzillament és un mitjà per fixar el missatge i no trobaràs cap cas d'allò que en diuen s'escriu com es parla, una representació fidedigna del que és la llengua. En aquest sentit, són càndids. Pel que fa a la ignorància, no tenen present, si coneguessin una mica els estàndards, segurament ho sabrien, que perquè un tipus d'escriptura funcioni, el que cal és que reflecteixi d'una banda d'on venim i de l'altra cap on anem. I això ells no ho han tingut gens en compte. En sistemes d'escriptura romànics, moltes vegades tu pots llegir una llengua romànica sense entendre-la, justament perquè veus aquesta connexió. Poso l'exemple de balear, no? Que treuen aquesta R final perquè deuen pensar que, com que ells no la pronuncien, aquesta R no existeix. Però segur que en molts derivats apareix. Si volen parlar-nos, jo què sé, d'un món baleàric, no sé si ens diran un món baleaic. En fi, no ho sé, però en tot cas aquest és un so que hi és i que apareix en altres contextos. Clar, aquest sistema d'escriptura el que fa és que després no puguis adaptar-los a necessitats de la llengua. I per això, ja dic, el que demostren és que no en saben, perquè s'hi trobaran d'aquí 4 dies amb problemes d'aquests si segueixen amb això. Però també volem defensar la llengua autòctona d'aquesta antiga reina, la llengua balear coneguda com a mallorquí, menorquí, eivissès i formenterenc.